Bola de drac, zeta. De forma absolutament absurda, inexplicable, qui vol seguir ser president, Artur Mas, en comptes d'anar el primer d'una llista amb el quart. I jo dic, si no ets capaç de donar la cara en unes eleccions, no mereix seguir sent president de la Generalitat. Bola de drac, zeta. Converteix-te en galeta!